Benvolguts pares, davant la situació que estem visquent, l'editorial Barcanova, editorial que tenen els vostres fills en matemàtiques, català, castellà, medi, ens ha ofert els llibres digitals. I aquest manual és per tal d'oferir-vos com es poden utilitzar. Moltes gràcies. Comprovareu que tot és molt fàcil. Una vegada heu entrat a la vostra intranet, ja sigui com a usuari d'alumne o ja sigui com a pares, dins de continguts hi ha l'apartat de llibres digitals. Hi entrareu. I allí observareu que hi ha els diferents llibres digitals que ens ha ofert l'editorial. Fixeu-vos que en aquest cas a tercer també tenim medi, mentre que a primer i segon no es disposa de llibre digital. Si nosaltres entrem per entrar al llibre, us aconsello damunt la icona Barcanova i aquí ho tornem a apretar. Barcanova. I ja tenim el llibre. Fixeu-vos que són totes les lliçons i aquí podem anar avançant per les planes i anar treballant i anar visualitzant. Si no tenim el llibre perquè tenim a classe, podem fer captures de pantalles i això és el que podem enviar, la captura de pantalla amb la feina feta. Hi ha moltes possibilitats. També teniu recursos. Tot i així, us aconsello que aquests recursos, si els obriu amb Chrome, no us funcionarà. Els haureu d'obrir amb un altre navegador, com per exemple Firefox o Edge. Si aquí els obro, observeu que em demanarà que activi l'Adobe Flash i el permeti. I ara ja funcionaria. I això seria una miqueta tot. És qüestió, ja veureu, d'anar fent, d'anar